Sant Boi va celebrar el Dia Mundial de la Salut amb l'organització d'una jornada amb el lema «Si tens la tensió arterial alta, cuida't». Es van realitzar activitats obertes a tothom, dues campanyes per al control de la hipertensió i la glucosa i per a la prevenció del glaucoma i la degeneració macular, una mostra d'entitats, dues exposicions de promoció de la salut i dos tallers sobre alimentació saludable i activitat física. Jo diria que és un acte de sensibilització i que el que convé és aquests dies aprofitar perquè hi hagi més gent que sigui conscient de que el fet de cuidar-se assegura una vellesa millor. Perquè el tema és aquest, és a dir, com més bé arribi aquest cos que tenim a la vellesa, doncs més dignament viurem. A mi em sap greu quan veu gent que, escolta, arriba als 70 i ja està mal per aquí, malalt per allà, i ostres, i potser encara viu 10 anys més, 15, 20... I jo crec que hem de viure tots els anys que siguin, però en bones condicions. A Catalunya, almenys una de cada 5 persones adultes és hipertensa. La hipertensió no controlada incrementa les possibilitats de patir malalties cardiovasculars, principalment l'ictus i l'infart agut de miocardi. La hipertensió és el risc cardiovascular més important, però també el més fàcil de detectar i prevenir. Bé, des de l'Ajuntament de Sant Boi, històricament, hem fet una aposta molt important per la salut comunitària, no? I per d'alguna manera intentar que la nostra ciutat es pugui promoure tot el que té a veure amb els hàbits i els estils saludables que han de millorar, en aquest cas, la salut dels nostres ciutadans i les nostres ciutadanes. Això que és una tasca quotidiana de dia a dia, però sí que un cop l'any, amb l'excusa del Dia Mundial de la Salut, el que intentem és que sigui un punt d'inflexió, un punt també de treball conjunt, sobretot amb el conjunt d'entitats locals que estan treballant en l'àmbit de la salut. A la tarda van tenir lloc els actes centrals de la jornada. Per una banda, la conferència de la hipertensió i la seva repercussió a càrrec del doctor César Romero, cap del Servei de Cardiologia de l'Hospital General de Sant Boi, Parc Sanitari Sant Joan de Déu. Després va ser el torn del doctor Antoni Joan Pastor, director clínic d'Urgències, Medicina Interna i Malalties Infeccioses de l'Hospital Universitari Josep Trueta de Girona, amb la conferència «Quina és la música del cor?», on va desgranar la relació que té la música amb aquest òrgan vital.